Benvinguts a un nou programa de Germandats i Confrares en Comarcal Televisió. Immersos ja en la Setmana de Passió, avui tindrem al plató a representants de la Setmana Santa de dues poblacions amb gran tradició per a aquesta festivitat, però prou desconeguda per a nosaltres. Per començar el nostre programa, ens anirem fins a Tavernes de la Valldigna i parlarem amb Maria Amparo Olivert, presidenta de la Junta Major de Setmana Santa de Tavernes. Benvinguda. Ben hallada. Moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de poder estar expressant el que sentim i el que és per a nosaltres la Setmana Santa. La Setmana Santa de Tavernes té molta tradició, es fa en un carinyo immens, amb moltes ganes de transmetre tot el que sentim per a tots, i el que sí que volem és que reflexionem i tinguem en compte que cada Setmana Santa tenim que ser millor, tenim que expressar més la nostra satisfacció per estar tan a prop de Jesús de Nazaret. Després de 2 anys de no haver pogut celebrar la Setmana Santa, tenim una satisfacció immensa en poder expressar tot el que hem pensat, tot el que hem patit, tot el que hem plorat. Maria Amparo. Digues, carinyo. El 20 de març es va celebrar, per fi, el pregó de la Setmana Santa de Tavernes. Que no ho tenien clar. I com va viure aquest primer acte després de tot el que estem passant? Molt bonico, molt bonico. Emotiu, el pregoner va ser meravellós, ens va tocar la fibra del cor d'una manera extraordinària. A més, és que Tavernes i Escofrades i la gent en general esperava alguna cosa bo, alguna cosa que ens transmetira un poquetet de felicitat. És que és... I d'esperança també, no? L'esperança és l'últim que es perd. Les virtuts teologals, fer esperança i caritat, les hem de portar sempre damunt de nosaltres i en el nostre cor. No hi ha cosa millor que l'esperança i buscar a Jesús. I fem un poquet d'història. Des de quan es celebra la Setmana Santa a Tavernes? Des de l'any 81. Va començar. I quina va ser la primera? Una cofradia sola. Quina va ser la primera? La del Nazareno. I quantes germandats n'hi ha en Tavernes? Set. I quines són? Doncs està el Nazareno, que era el primer. Després està la... No, ara... Bé, està primer el Nazareno. Després va ser la Mare de Déu Dolors, la de nosaltres, que és el Cristo del Perdó, i després està ja la Dolorosa. És el Sepulcre. No, la que va celebrar no era la Dolorosa. Sant Sepulcre, Dolorosa i Soledat de Maria. I això són les 7 que n'hi ha. Quins són els actes més representatius de la Setmana Santa de Tavernes? Normalment els actes més representatius són els que anem a fer enguany, perquè per lo menos no podem fugir d'aixos actes. Els altres són els trasllats de les cofradies, que traslladem les imatges a l'Església per encamant el divendres sant i eixir des d'allí i fer la professó del divendres. Llavors, normalment, ara fem el diumenge que ve, que és el dia 10, és el diumenge de Rams, que fem la professó des d'una església, l'església Sant José, a l'església Sant Pere. Després tenim la del divendres sant, que hi hagin de l'església Sant Pere, per a tornar a d'ella, passant per davant de l'església de Sant Josep. I després és el diumenge, que era el dia 17, el diumenge de Pasqua, que és... on fem l'encontre, que és la resurrecció del nostre Senyor, i allò és multitudinari. Allí fem, com si fos tot ple de xiquets, fem l'acte de soltar coloms, en fi, és un dia molt emotiu i molt bonic, sobretot per la gent jove. I el diumenge de Rams, abans de la processó, fan la benedicció de les palmes, també? Sí, perfecte, sí. Abans de la pandèmia, em comentaves tu, Maria Amparo, que estaven preparant-se 2 noves imatges per a processionar. Com està el tema després de la pandèmia? Es retomarà, es reprendrà o de moment es quedarà? No, perquè és que això es va fer quan estava l'anterior sacerdot i va ser ell el que va motivar. Nosaltres teníem una certa... No estàvem verdaderament convençuts perquè si ja porta prou el continuar en les cofradies, perquè no ens equivoquem, la gent a vegades es cansa,
persona que mora, perquè tenim gent prou major, pues ese puesto no se l'ocupara. És com en la iglesia. En la iglesia cada un tenim el nostre asiento, com si diguérem, per assentar-nos. I quan esa persona falta o cau mala, es queda buit. Per desgràcia, es queda buita. Perquè tenint a Déu al costat, no podem tindre por de res. Si caiguem, ell mos alça. Si estem en un moment de foscor, mos posa llum. Si estem en trances que tot el món té en la vida, familiar-se de persones que el falten, a qui recurrisses? A Jesucrist i a sa Mare Maria. I quina mare demana a un fill algo i no l'ho concedeix? Entonces nosaltres estem agarrats ahí i tenim que tindre molta fe, i a la fe s'arriba orant molta, resant, demanant per tots i tenint germanor. Jo no concebis la Setmana Santa en persones que no estiguen bé, en persones que tinguen odi a altres, potser per tonteries, per lo que siga, però no es porten. No, la Setmana Santa és temps de reflexió, d'oració, de qualitat de vida i de procurar viure la passió, mort i resurrecció del Senyor com ell l'ha viscuda. Ens ha donat un gran exemple en tots els moments. Perquè ell haver pogut, en un gesto, en algo, haver deixat, perquè va tindre un moment de flaquea, també Jesucrist, és preciso, Pare, que passi totes aquestes coses i les va passar. Però vull fer hincapié en una cosa molt important. El nostre Senyor, sobre ser Déu, se'n va anar al huerto de Getsemaní a orar, a preparar-se per a tots aquests gols, per a totes aquestes coses. Nosaltres el que volem, intentem sempre, és que la joventut participi, perquè, clar, el temps passa, passa i anem fent molts majors. I necessitem un relleu. Gràcies a Déu, que ens fem majors, però necessitem persones que tinguin aquesta força, que tinguin aquest impuls, i aquest impuls i aquesta força el tenen els joves. Els joves donen alegria i els majors sabidoria. O sigui, que necessitem a gent major perquè en algun moment frene, perquè en algun moment diguem fins aquí podem arribar o no podem arribar, i necessitem gent jove perquè ens impulsi i perquè ens doni també ànimo. I perquè continuï també la tradició. Per suport. I la passió i mort de resurrecció del Senyor no hem d'oblidar-la, perquè en quina família no hi ha hagut drames? Una passió. En quina família no hi ha hagut sers volguts que s'han mort? I després del temps, en l'ajuda per suport sempre de Maria i de Jesucrist, la resurrecció. Ha passat un cert temps, oblidar-los mai, però ha passat un cert temps i tenim ja unes altres il·lusions, una altra forma de vida, i això és tot perquè ens dona. Per a tindre fe, n'hi ha que orar molt. I l'oració és importantíssima, importantíssima per a tot en la vida. Ora en la vora, i a Jesucrist. Entonces, hem d'orar i fer coses. Fer coses sempre per engrandir, no la Setmana Santa, a totes les persones que ens necessiten i que estem ahí en els braços oberts per ajudar a tots. Pues confio en que el Via Crucis dels joves tinga èxit, que arrastre a la gent. L'ha tingut. I que aquest any la gent no tinga por i que torni a eixir al carrer. Maribel, el divendres a les 11 del matí celebreu la meditació de les 7 paraules. De què consta aquest acte? Les 7 paraules és l'últim que va dir Jesucrist quan estava en la creu. I les 7 paraules? Sí, les 7 paraules que les tenim ahir. Estan així. I és l'últim que va dir Jesucrist, i és el que tenim nosaltres en el Cristo del Perdó. En la teva germandat. I el traguem a la meva germandat. I el traguem el dia del divendres sant, traguem les 7 paraules a la professó. I el divendres de matí, a les 11 del matí, en missa, és quan fem tot el que són les 7 paraules. La meditació de les 7 paraules. Si vols, m'agradaria llegir-te-les perquè són molt interessants. Vols llegir-les tu? No, si vols... No, llegeixes tu. Mira, la primera diu: Padre, perdona-los perquè no saben el que hacen. Tu saps que Jesucrist, quan estava en la creu. La segona diu: Jo t'asseguro
que hoy estarás conmigo en el paraíso. Això li ho diu el lladre que era bo, que estava al costat d'ell. I la tercera diu, mujer, ahí tienes a tu hijo. Hijo, ahí tienes a tu madre. Sa mare estava als peus, Sant Juan Bautista estava als peus d'ell també. I després diu, Dios mío, Dios mío, ¿por qué me has abandonado? És un moment que ell també es veu, el que diu Maria Amparo, que també es veu desemparat, i això. I després ja diu, tengo sed. I la quarta és, la sexta, todo está cumplido. I l'altra ja és, Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu, que és quan ja va a faltar. L'última frase que va dir. I esta és, com altres tenim el Cristo del perdó, vam fer les set paraules. Sí, deu de ser un acte molt bonic. Molt bonic. No? I a les 11 del matí el fem tots els divendres. Saps? Molt bé. Miquel, quin és l'acte més popular en el que més gent acudís? El que més acudís normalment solen ser les tres professors que solen fer. Perquè si les que són de matí, els joves, els xiquets, acudixen molt. Antes normalment, en un any no, perquè en un any, amb tot això de la pandèmia, no. Però normalment la cofradia del perdó va fer un pas en el que és el diumenge de Rams, que era el pas de la burreta. Portàvem la burreta, els 12 apòstols, el Jesucrist dalt d'ella, i això representava l'entrada de Jesús a Nazaret. I entonces, així que és, pues, claro, en la emoció de la burreta i fer-se fotos i tot això, bueno, per lo menos els veus que participen. Aquest acte està molt ple de joven, i el que és també en el diumenge de Pasqua, que és l'encontre també tot jove. Després hi ha el que és els trasllats, que ja són per la nit, o igual com la professora del divendres, això ja no n'hi ha joves, ja la cosa ja és més de persones més majors, però normalment el divendres és també un acte molt, molt, molt ordinari. I el diumenge de Rams, la gent de particular, en la seva palma, també? Sí, de particular, ixen palma, ixen també, potser, en rames d'oliva. O sigui, que podem participar. I escofrades també. Sí, sí, clar. I escofrades normalment solen anar vestits. Sí, però això segur. Però la gent del poble també participa de particular, juntar els cofrares. Sí, sí, anem al professor, tots. Vam dir, ja, perdona. No és la mateixa professor? És la mateixa professor, però vam dir que les persones, siguen cofrades o no siguen cofrades, poden professionar vestits normals, en un traje normal, van davant. Molt bé, com en Gandia. La creu, sí, la creu, i després ells van davant, i després darrere van les cofradies, per ordre professional. Darrere va la Junta Major, en este cas som nosaltres, i darrere va l'Ajuntament i la banda de música. I també portem bandes de tambor i trompeta, però clar, això ens costa un poquetet perquè a vegades us posen d'acord, toquen els tambors i les trompetes, toca la banda, però es fa molt bé. I les germandats tenen bandes de música pròpia? Sí, sí. La de Moratros, sí. Sí, n'hi ha algunes que la tenen i altres que no. No, ara ja no en tenen, ara ja no. Al passar-lo de la pandèmia ja s'han arreglat, s'ha desfet. I sol estar la de nosaltres. Sol es queda la del Crist del Perdó. Trompetes no, tambors soles. A lo millor poquet a poquet va retornant-se. Ara sí, conforme vinga animant-se la cosa, ja a lo millor. I la pandèmia ha afectat a les altes o les baixes de les germandats? Ha donat molta gent de baixa després de la pandèmia? Sí. Sí que s'ha notat. S'ha notat un muntó. Bueno, pues convoqueu a la gent jove de Tavernes i d'altres poblacions que no tinguin Setmana Santa per a que gaudixin o que s'apunten, perquè poden apuntar-se gent de fora de Tavernes a les processons. Pues ahí teniu la càmera. Sí, nosaltres estem oberts a tots i invitem a tot el món. A més d'això, és que la Setmana Santa, si es viu verdaderament conforme és, jo crec que tot el món estaria. Estaria, perquè és una renovació de vida, és pensar en el que ens fa falta i en el que podem aconseguir. I això només que ho podem aconseguir a través de Maria i del seu fill Jesucrist. Entonces, ja n'hi ha gent jove molt bona i que està portant coses extraordinàries en moltes coses, en el Via Crucis, en el pastoral de malalts, en catequesis, n'hi ha gent... Però es falta potser un poquetet, però estem intentant-ho, però no des d'ara, des del principi. I vamos, ho aconseguirem, perquè jo crec que eixirem d'això a missit tristos per tot el que ens ha passat. I continuem encara en Ucrània, continuem encara, ha hagut
aunque no es vol dir después de San José, un rebrota de coronavirus, s'han inventat unes pastilles que diu que s'hi donaran i això farà un efecte adequat. Jo personalment confio molt en la ciència i en el ser humà i, per supost, en Jesucrist i sa Mare Maria. Tenint-los a ell, jo me'n recordo que Santa Teresa, quan anava a formar uns convents, ella va fer molts convents, Santa Teresa de Jesús, pues anava en un burret, que era el mig de locomoció d'entonces, i va caure. Va caure un bac i va mirar per a dalt, diu, Jesús, també, no tinc prou, també això. I Jesús li va dir, és que jo ho envia als meus. I ella va contestar, però això no tens tan pocs. I també voldria també dir que aquesta fe, si la tenim arraigada, no hem de tindre por a res, perquè Jesucrist el tenien sempre al costat. I me'n recordo que Santa Teresa, és que a mi m'encanta Santa Teresa i Sant Agustí, llegir-los, a part de la Bíblia, diu, vivo sin vivir en mi, y tan alta vida espero que muero porque no muero. Com hem d'arribar nosaltres a aquest punt que Santa Teresa estava? Pues per mitjà de l'oració, del sacrifici i d'intentar això traspolar-ho a totes les altres persones. Voldria parlar també un moment, si em permetixes, de la professora. La professora del Sant Enterro és una professora d'un respecte, d'un silenci, perquè és que a part que veiem a totes les imatges i al Cristo yacente, qui no té un ser volgut mort? Doncs també el veiem en aquest moment. També el veiem en aquest moment i tenim uns sentiments molt arraigats. I la gent que veu les professons, la gent està en un silenci sepulcral i jo crec que arribem a lo més profund del cor des que professionem i des que estan mirant la professora. Doncs moltíssimes gràcies als tres per haver-nos presentat la Setmana Santa de Tavernes. Ens ha faltat dir la professora del silenci, que enguany no la fem, degut a la pandèmia, que és molt bonica perquè és per la nit i va la Mare de Déu tot en silenci. Sols hi ha un tambor davant i un darrere. I va la Mare de Déu davant buscant a Jesús. I darrere va Jesús. I fa una professora molt bonica perquè no parla ningú ni res, és tot en silenci. A les 10 de la nit, llavors si l'any que ve la podem fer. I veniu així a presentar-la. Enguany no l'han pogut fer. L'any que ve, si Déu vol, farem també tots els traslados i farem totes les coses. Però de totes formes, aquest any tenim molta il·lusió perquè dos anys han sigut durs en tots els aspectes. Però també ens ha reforçat per continuar, si pot ser, amb més carinyo a tots els que estan veient, els que professionen i sobretot a tindre una germanor en tot el món. No podem celebrar una Setmana Santa, no estan ben algú, no es deu de celebrar. Mare Amparo, Maribel, Miguel, moltíssimes gràcies per haver deixat les coses que teniu per a vindre a parlar amb nosaltres. Que en tingui un gust de parlar amb tu. I espero que vagi molt bé i que l'any que ve tinguem de nou el plaer d'estar amb vosaltres. I que puguem contar-te més coses. Arantxa, moltes gràcies i has sigut una persona encantadora. Ens has facilitat tot molt i esperem que tu també passis una bona Setmana Santa. Moltíssimes gràcies. A tu. Moltes gràcies. El diumenge passat va tindre lloc la tradicional tamborrada que anuncia l'arribada de la Setmana Santa de Gandia. Aquesta tamborrada va tindre lloc a la plaça Escoles Pies i nosaltres tenim les imatges. Thank you.
continuem el nostre programa parlant d'una altra població que també celebra la seva Setmana Santa amb processons i amb imatges al carrer. Estem parlant de Bellreguard. I per a presentar la seva Setmana Santa tenim ací a Javier Canet, que és president de la Junta Local de la Setmana Santa de Bellreguard i vicepresident de la Germandat del Sant Sepulcre, també de Bellreguard. Benvingut. Molt bona vista. Com és la Setmana Santa de Bellreguard? La Setmana Santa de Bellreguard és una Setmana Santa, pues, igual que en tots els pobles. L'únic que passa és que Bellreguard, pues, evidentment, entre Gandia i Oliva, és un poble xicotet, però tenim una Setmana Santa molt, molt bonica. Tenim el que són tres confradies, bueno, realment en serien quatre, perquè en l'any, sobre els anys 90 es va fundar una confradia i realment aquesta confradia intentàvem agarrar, pues, xiquets joves. Conforme comulgaven, s'apuntaven a aquesta confradia i poquet a poquet, pues, aquesta confradia ha anat perdent confrares hasta el punt de no donar-se de baixa, perquè la mantenim, tenim tots els atuendos d'ella, l'estandard el posem a l'altar, el que són els bàculs per a processionar, tot ho tenim a punt per si algun dia algú volguera reactivar-la. Correcte. Entonces, però ara mateixa, en aquest moment, hi ha tres confraries, que és la confraria del Cristo, de la Misericòrdia, Santíssim Cristo de la Misericòrdia, el Sant Sepulcre del nostre Senyor Jesucrist i la confraria de la Soledat Pas del Silenci. Aquestes són les tres que tenim ara en aquests moments en Bellreguard i que si les sumarem les tres estem parlant de que no arribaríem a 150 confrades. Entre les tres. Entre les tres no arribaríem. Però cada confraria tenim la nostra imatge, cada una té una imatge i poquet a poquet, conforme han anat passant els anys, pues, n'hi ha dos confraries, que és el Cristo i el Sepulcre, que hem anat adquirint, com si diguem, alguna imatge més per a fer un poquitiu més gran la processó, per donar-li un poquitiu més de protagonisme a lo que seria la setmana, buscar-li els events adequats, el Dijous Sant, el divendres de Dolors, per tindre més actes que compartir. I totes les germandats pertanyen a la mateixa parròquia? Sí, sí. Teniu el mateix conciliari, totes? Correcte, a Bellreguard només tenim una parròquia i tots som els mateixos. Bellreguard també és una població que té molta tradició de moros i cristians. Sí. Hi ha alguna connexió entre les dues festes? Gent que pertany a una mateixa càbila també és de la mateixa germandat o no té res que veure? A veure, no exactament, però sí que és de veres que els poquets que estem en la Setmana Santa també estem en els moros. És a dir, justament els moros, ja ho parlàvem en Eusebio, ell és una de les associacions del poble que més arrastra, evidentment, la festa. Amor, sí. És molt agradosa, però la Setmana Santa, pues, és un altre tipus de... És un concepte de festa molt més diferent i a la vista està que conforme van passant els anys, la Setmana Santa és més agradable de pegar a fugir, fer una escapeta en els amics, entonces costa més d'involucrar a la gent. Involucrar a la gent. I al fill i al cap, pues, què passa? Que tot això és com si diguem s'hereda. Són costums de famílies, és que estem allí, som fills, nebots de fundadors, ho han tastat tota la vida i pues, estarem hasta que puguem aguantar la Setmana Santa. I des de quan hi ha Setmana Santa en Bellreguard? Pues la primera confraria es va fundar en el 52, que és la confraria del Sant Sepulcre. Després es va fundar la Soledat en el 54. I per últim, sí, el Cristo en el 59 i el que t'havia comentat al principi d'esta del Resurrexi, que es dia, en els anys 90. No t'ho puc dir exacte perquè no m'ha pogut informar bé, però des del 52 que n'hi ha... Sí, que és una Setmana Santa arraigada des de fa molts anys. Sí, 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 ja el dic. A poc a poc es van fer les imatges, les Andes, el Sepulcre, per exemple, tenim... Parlo del Sepulcre perquè jo formo part d'ella, però ara el que tenim la imatge és l'Anda i la imatge és tot una, és a dir, no podem traure el Sepulcre de dins. El Cristo és el Cristo que presideix l'altar del poble, però sí que té l'Anda, que és molt bonica també, doncs quan és l'hora de processionar, el Cristo de l'altar, el baixem, el posem dalt de l'Anda. Després la Soledat també té una Mare de Déu molt bonica, que també està en la iglesia, en la peana, i l'Anda està buida en un casal. Entonces, ara, per exemple, la setmana d'antes de festes portem tota la iglesia, es comencem a muntar els sants dalt de l'Anda i posar tot a punt. Bé que parles com si tots foren un, o sigui, vos ajudeu des de l'església, entre tots munteu el que són les tres
A veure, Reguard, conforme t'ha dit antes, és molt xicotet. La Junta Local de Setmana Santa en som 8-9 i mos portem molt a bé. Les reunions les muntem prou bé perquè tenim que almorzar i fem la reunió i decidim com ho tenim que fer i de quina forma. Entonces, quan és el moment, estem tots per fer-ho tot i és una de les virtuts que estem adquirint poc a poc en Reguard perquè, ja el dic, són poquets, però... Benvinguts. Benvinguts. I teniu una revista pròpia sí, que presenteu la Setmana Santa. Correcte. És un... com es crida? Exacte, Nair. És un llibre, sí, és un llibre que es diu Ròsiga, vale? Té un format diferent, vale? Les mides no són com un full. I bueno, pues cada any decidim fer una portada pues, diferent. En este cas, esta portada la va fer un amic meu, Ivan Ferri, i és l'estil de Warhol, vale? En el logotipo de la Junta Local. Este logotipo és el que tenim nosaltres com a Junta Local en Bellreguard. I allí, en esta revista, pues, recopilem pues, un grapall d'imatges de fotografies de l'any passat, posem el pregó de l'any passat, escrit, i res, pues, com sempre, un saluda de cada president, de l'alcalde, del retor... I el programa. Del programa, de tots els horaris, professors... I què podem veure? Exacte, a veure... també, perdona que no el conteste, és que també forma part del comerç local. Busquem patrocinadors que ells ens ajuden, entonces ixen tots els que... comerços del poble col·laboren i tenen ahí la seva publicitat. Entonces, a partir d'ahí, en Bellreguard, pues, funcionem pues, com tots. Tinguerem el pregó la setmana passada. Ara, fa molts anys, tinguerem, conforme s'ha fet en Gandia, una tambora, però fa uns anys per casi no podem fer-la. No tenim tantes bandes continuantes. Però bueno, comencem ja la Setmana Santa en el divendres de Dolors. Conforme el dia, a poc les confraries han anat adquirint imatges. El sepulcre era el sepulcre. I ara, des de fa uns anys està així, hem agarrat a la Mare de Déu des Dolors, a la Dolorosa. I entonces la processonem nosaltres, a ombros. Tenim una anda xicoteta que la posem a ombros entre 8 o 12 portaors. El divendres de Dolors li peguen la volta al poble i la portem una altra vegada a l'Iglésia. Després, el dissabte fem un calvari infantil. Un calvari infantil, doncs tenim un amic fuster, com s'ho va ocorrer, com s'ho era una creu, que no pesarà molt perquè els xiquets, pues, els xiquets del catecismo, els xiquets que no anen al catecismo, amics de qui foren, vingueren. Els convidem a berenar i passem la vesprada, portem la banda de música, de tambors i cornetes i peguem una volteta pel casc antic del poble, que és peatonal, que no molestem a ningú cotxe, i pues, fem pues, que els xiquets descobrisquen. Tenim les estacions, no me'n recordo el nom, d'un artista que dibuixa molt bé el que són les paraules del Nostre Senyor, i passem la vespre del dissabte en ells, en aquest calvari, després en acabar el calvari infantil que diem, es fa un concert de música sacra. La banda de música de Bellreguard, Santa Cecília, en la Iglésia, fa un concert de música sacra, que assistim tot el poble, tot el que vulgui, i d'ahir ja donem pas al Diumenge de Rams. El Diumenge de Rams, doncs, igual. Tenim més rams preparats, tenim les palmes preparades, fent la benedició de rams en l'Ajuntament i anem processant fins a la Iglésia, que és a l'altre costat del poble. Després d'aquest mateix diumenge, quan s'acaba, conforme el dic, no som ni 150, enguany serem 110, 120 persones, anem de dinar de germanor. Tots els cofrades, tota la directiva, anem a dinar a un restaurant que ens col·labora i passem el diumenge. I en seguida el dilluns, dilluns sant, es fa la missa, es dedica als difunts i a la confraria del sepulcre. El dimarts es fa el mateix, però és per a la cofradia del Santíssim Crist. Entonces, què passa? El que t'ha dit. Ara el Crist també agarra el que és l'axiamet o l'axiamo. Entonces, on anem al carrer Axiamo de Bellreguard, fem una missa de campanya allí, baixem al sant, el posem a la carrossa, a l'anda, i quan s'acaba la missa l'acompanyem a la iglesia. Eixe mateix dimarts, anteriorment les imatges es guardaven en casa dels... sinó dels amos des que la guardaven. Entonces, es feien els trasllats, que diem, els trasllats es portaven des de la casa, acompanyàvem fins a l'Iglésia, però ara, conforme t'ha dit, ja els tenim tots des de l'Iglésia. Però li fem una volteta, a la soledat. Eixe mateix dimarts, quan ja està l'axiamo dins, a les 9 de la nit, traiem a la soledat i li peguem la volta curteta per dins del centre històric, a la cofraria de la soledat, acompanyem uns quants cofrades i ja està el dimarts passat. El dimecres és la missa de la soledat,
¿vale? Igual fem la missa en la iglesia, ja està la imatge de la soledat del de la carrossa, i en acabar aquesta missa, per la nit, també fem un altre calvari, un segon calvari, però és un calvari nocturn, un calvari que en algun moment don Vicent Soler ens va donar la idea. Ese ja és per adults, ja no és per a xiquets. Ese ja és per adults, correcte. És un calvari prou emotiu, us demanem per les, pues per qualsevol causa que pugui justificar-se. Entonces, ho fem en el centre històric del poble, s'apaguen les llums, anem a fosques, portem unes antorxes que acompanyen al Cristo, que el portem, el Cristo que està en el peu de l'altar, el posen a ombros i el portem a fosques en unes antorxes per dins del poble. Entonces, són idees que ens ocorrien perquè no foren les tres professions de sempre. Entonces, fem aquest calvari nocturn, que tenim prou afluència de gent, és molt vistós, i d'ahir ja passaríem al Dijous Sant. El Dijous Sant, pues, fem la provessó de lo que és el Nazaré. El Nazaré, l'únic que fem, també el Nazaré el teníem guardat en un altre lloc, però ara ja el tenim a la iglesia des de l'any passat, que ja vam fer una peana a postes, ja el tenim tot l'any, el que és la imatge dins de la iglesia. Pues entonces el Dijous Sant... Una altra volteta. Una altra volta, correcte. I fem una volta per dins del poble. Enguany, degut a unes condicions de salut, tenim unes coses programades al programa, però no podrem dur-les a cap, a fi, perdó. Tenim programat un encontre en la Dolor, la Mare de Dolors Dolors, en el seu fill, Jesús Nazaré, però enguany no es podrà fer, estarà previst per l'any que ve, però bueno, el Dijous Sant s'acaba i ja, pues... Es comencem el divendres, l'encontre a les 7 del matí, que és com qualsevol l'encontre, perdó, el calvari a les 7 del matí, a l'alba, quan es comença a girar el sol, estem pegant la volta al poble fent el calvari, i res, quan s'acaba aquest calvari, almorzem. Ja preparar la processó de l'any. Ja preparar la processó del Sant Enterro. I després es fa la processó llarga, perquè eixim tots, eixim l'axiamo, el Cristo, el sepulcre, la soledat, eixim tots, i es fa una volteta llarga per Bellreguard, perquè cruzem la carretera, anem per l'altre costat del poble, tornem a creuar la carretera, però bueno, és el culmen de la Setmana Santa. Eixe divendres sant tenim una, el que és la confraria del Sant Sepulcre, però bueno, forma part de la junta local. Una peculiaritat que té el sepulcre, que ja quan processionàrem a Cinc Gandia, fa 7 anys, es portàvem, són els cabos o cap de ferros. Són 7 persones que van al costat del sepulcre custodiant-los, van vestits de negre i porten com si fos un cap de ferro, el cap d'una armadura i una espasa. Ells el custodien. Entonces, quan s'acaba la processó, es fa el relleu de cabos. Entonces, els tenim dins de l'església al sepulcre, com és l'enterro, entra com si fos un difunt, entra per mig de la iglesia, està al peu de l'altar, després s'apaguen les llums de la iglesia, tot seguit ve la Mare de Déu, que és la soledat de la confraria, és una confraria diferent, però ens juntem per a fer un acte molt emotiu. Ella entra dins de la iglesia, porta ciris, tota l'anda porta tota plena de ciris, i arriba a mitjan altura de la iglesia, com si fos una mare velant el seu fill. I ahir, i els cabos tornen a eixir de la sacristia, tenim un xicó que toca la trompeta de categoria i mos toca un solo molt emotiu, i ahir ja s'acabaria el que és els actes que fem el divendres sant. Així seria l'acte més característic de la Setmana Santa de Bellreguard. Sí, més característic, més emotiu, quanta més cofrades portem, més la processó considerem més solemne dins de la Setmana Santa de Bellreguard. Després el dissabte sant fem un rosari, però un rosari en recordamos dels difunts. Anem al cementeri, ens emportem a la Mare Déu del silenci, la soledat, i l'entrem des del cementeri o fins on podem. I allí resem el que és el rosari. Fem companyies difunts, ens en recordem de qui no està entrenant nosaltres, i el que és la carrossa quan s'acaba la guardem en el magatzem municipal que el tenim al costat. Perquè aquest dissabte sant fem la processó del silenci, i eixim des d'allí. La processó es comença des del cementeri, i fent, si coneixeu Bellreguard, el cementeri està en la carretera general, i és un tros molt llarg, està dins de Bellreguard, cruzar tot el poble, està dins de l'església, i el fem, acompanyem les altres dues cofradies, eixim el Cristo, el Sepulcre i la Soledat, i anem fins dins de l'església, i ja fem la vigília pasqual. I després, el diumenge de matí, l'encontre. Igual, des de la plaça ens dividim en dos, uns porten el Resurrexi, que és la cofradia que estem en stand-by, considerem,
El portem per un puesto i després... I vos feu càrrec de les altres confraries? Sí, sí, mos feu càrrec de preparar-lo, posar-li les flors, vestir-lo, tapar-lo perquè després pugues tapar. La Mare de Déu dels Dolors és la que fa la Mare de Déu l'encontre, va tapar de negre. Quan arriben enmig de la plaça... Li cou el mantell negre. Correcte. Li llevem, ella està molt guapa i molt ben vestida. Tiren coloms, fem cuets, revoltegen les campanes i ja està. Diumenge de Pasqua fet. I Setmana Santa complida. I Setmana Santa complida. Pues has fet un bon repàs. Te ho ha contat tot. Me ho has contat tot, de veres. Has presentat la revista, mos has presentat a totes les germandats. Correcte. I també has fet una agenda perfecta de tot el... És poquet, però ho fem molt. No, entre els poquets que som, intentem portar-ho ben portet i sempre intentem que isca el millor possible. A veure si ixe calvari que feu per als xiquets enganxa a la gent per a recuperar ixa germanda que s'ha quedat despenjada i que també la vostra, pues, les vostres vagin fent-se grans. Més grans. Sí, perquè a més Bellreguard està envoltada de molts pobles que no tenen ixa tradició de Setmana Santa. Podries convocar a la gent a que s'apunte. A que s'animaren. Que s'animaren i formaren part. La veritat és que és una pena, perquè és tradició. És tradició i, conforme he dit al principi, tot ve de ser fills de qui som, de tindre arrels i tindreu tot molt a punt. Molt bé, doncs, si em deixes fer un... A veure, més que res, un xicotet incís en... La càmera és teua. Una pregunta de recuperació a la... A la nostra madrina del Sant Sepulcre, Adelina Molparler, que prompte estigués entre nosaltres així, donant-nos guerra i processant prompte. Vinga. Sí, perquè després dels anys que han passat, sí, damunt d'estir any. Tenim moltes ganes d'eixir i enguany, conforme ha passat, esperem que prompte pugui estar. Com sempre diguem, l'esperança és l'últim. L'últim, espero. Doncs moltíssimes gràcies, Javier, per contar-nos tot el de la Setmana Santa de Bellreguard, que la veritat és que no la coneixíem, i que vagi molt bé la Setmana Santa, que es recupere la vostra cambrera i que tindrem avant tota la Setmana Santa, esta i les següents. I les que tenen que vindre, que mos queden anys, vamos, hasta que mos cansem. Moltes gràcies. A tu per convidar-me. Vinga. En acabar la tamborrada, es va celebrar el pregó de la Setmana Santa de Gandia 2022, que va ser a l'església de l'Escolapia. El pregoner va ser el bisbe auxiliar de València, Artur Ros. I este és un resum d'aquest acte. Entre l'any 2012 i 2016 va ser professor col·laborador de l'Institut Diocesà de Ciències Religioses, impartint classes de teologia en les seus d'Ademús i Requena. El 27 de juny de 2016 va ser nomenat pel Papa Francesc bisbe titular d'Osuna, auxiliar de l'arquebisbe de València. Va ser ordenat el 3 de setembre del mateix any en la Catedral de València per l'eminentíssim i reverendíssim senyor don Antonio Cañizares, cardenal Cañizares Llobera, arquebisbe de València. En la mateixa data és nomenat vicari general i coordinador de la rectoria per al laicat i l'acció caritativa i social de l'arxidiòcesi. Donem la paraula a don Arturo Ros perquè ens pregone la Setmana Santa, esta nova Setmana Santa de l'any 2022. Viene a mi memoria la imagen del pastor bueno con esta bella oración. Deja que te diga, pastor mío, mi guardián, mi director y mi abogado, qué dicha escuchar tus dulces silbos y qué deseo de seguir tus pasos. Qué seguridad y qué paz sentirme protegido por tu enérgico callado. Nada temo, nada me turba, nada deseo, porque vas, pastor, siempre a mi lado. Eres mi tesoro y mi arma secreta, mi fuente íntima y mi pan cotidiano, mi banquete, mi copa que rebosa, mi música y mi vestido perfumado. Si enfermo, me curas con cariño. Si me canso, me llevas en tus brazos. Si me equivoco, me enseñas con paciencia. Si me pierdo, me conduces al rebaño. Si me atacan, me defiendes victorioso. Y si muero, vida mía, me haces vivir en tu costado. Gracias, pastor, por aceptarme como oveja de tu gran rebaño. Cantaré tu amor eternamente, mi puerta, mi pastor, mi dulce pasto.
Esta entrega se ha hecho palpable unas horas antes en el cenáculo. La entrega lleva al servicio humilde. La libertad cristaliza en servicio humilde. Somos libres para servir, libres para amar como Cristo. Antes Jesús les deja una palabra, una sola palabra, que es la última: amaos. Allí Jesús les enseña a amar, nos enseña a amar. Su amor desborda y se manifiesta en las palabras más cariñosas, los gestos más entregados, los signos más elocuentes, los regalos más grandes, las promesas más asombrosas y en los deseos más admirables manifestados en su mandamiento. Es la Eucaristía. Los acontecimientos no son irreversibles si Cristo resucitado camina con nosotros. Con Él podemos cambiar el rumbo de la historia. Él está en ti. Él está contigo y nunca se va. Por más que te alejes, allí está el resucitado, llamándote y esperándote para volver a empezar. Cuando te sientas avejentado por la tristeza, los rencores, los miedos, las dudas o los fracasos, Él estará allí para devolverte la fuerza y la esperanza. Muchas gracias. Fa apenas 48 hores, el dimecres passat, la Germandat de la Santíssima Creu va inaugurar la seva exposició Matraques del món, el so oblidat de la Setmana Santa. Aquesta exposició consta de més de 130 matraques portades de diferents llocs i de diferents èpoques. L'exposició estarà fins al 20 d'abril en l'exposició Collales. Tenim les imatges i les paraules del germà major de la Germandat de la Santíssima Creu. Per als que no ho sàpien, la matraca és un instrument de percussió típic de Setmana Santa que consta d'unes tabletes de fusta i que antigament s'utilitzaven en els campanars per a cridar als oficis, ja que no es podien utilitzar les campanes en senyal de dol per la mort de Jesucrist. El primer any, la desfilada, pues la matraca va causar somriures i alguna sorpresa en el públic assistent, no? Però per fer pedagogia d'això, la Germandat va decidir fer una exaltació infantil d'instruments típics de percussió a les escoles per donar-ho a conèixer als més menuts. I així, juntant la matraca i el bombo i el tambor, en les escoles el que fem és que els alumnes, amb botelles de plàstic, fem ritmes que intercanviem segons les escenes de la Passió de Crist. I enguany, que és l'any 2022, per fi el projecte s'ha pogut portar i s'ha fet realitat. Però la gran majoria de matraques són de Francisco Marcos Fernández, que és un taxista de Madrid que des de fa 20 anys mostra una passió per les matraques. De fet, a Tresora, més de 700 en el seu poder i moltes de les que veuran avui ací són de la seva col·lecció. En aquesta exposició podreu gaudir de 130 matraques de diferents usos que podeu llegir als diferents cartells que hi ha al llarg de la sala. L'exposició es completa amb una senyal d'identitat molt important de la creu i és aquesta creu que veieu ací, que és la que desfilava després de la refundació en 1940. Va ser el professor l'any 1951-1952. M'agradaria ressaltar especialment els membres de la Junta Directiva de la Santíssima Creu. I han estat ahir fins a altres hores de la nit així preparant-ho, així que moltes gràcies perquè ahir demostreu que sou una gran família. Tot això no finalitza així, sinó que la propera setmana anem a obrir aquesta exposició a escoles per tal de donar a conèixer la matraca als més menuts i anem a col·les que ja s'han adherit. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència i bona vesprada. I fins ací, el programa d'avui, Divendres de Dolors. Felicitar a totes les Dolors per la seva onomàstica i nosaltres tornem el dilluns. Estarem amb tots vostès
en un programa diari tota la Setmana Santa acompanyant-los a les 10 de la nit i també farem directes. Els directes que farem serà el dimecres 13, l'Encontre de l'Esperança entre les germandats del Sant Sepulcre amb el seu Pas de l'Esperança i el Pare Nazaré, el divendres el Desclavament i la processó del Sant Soterrament d'Oliva i el dissabte la Visitatio Sepulcri. Parlant d'aquest últim directe, el dissabte passat, l'Orfeo Borja va fer l'assaig de la seva Visitatio Sepulcri a la Col·legiata de Gandia i allí vam estar nosaltres. I amb aquestes imatges despedim el programa d'avui. Moltes ganes, perquè l'escenari que tenim, el dia que és, any o jubilar, tot el que tenim, pues, vamos, per nosaltres també és una gran responsabilitat. Intentarem pues, que tot la gent pugui disfrutar, tot estigui al puesto i que ningú se quede en ganes, només que fins l'any que ve. Pues és el que té, pues n'hi ha que acostumbrar-se, n'hi ha que fer-ho, n'hi ha que provar-lo, sempre hi ha alguna duda, però vamos, que ja ho tenim a punt. Us esperem a la Visitatio el pròxim 16 d'este mes en esta maravillosa enclave, en esta maravillosa iglesia. 12 i media del Sábado Santo. Muy bien. En directe com a Car Televisió per a tot el món. Ahí estamos.